de cinema Pedra del Diable al Teatre Can Rajoler de Parets. Seran els dies 10 de juliol, de 6 de la tarda a 10 del vespre, i l'11 i 12 de juliol, de 5 a 10 del vespre. Els millors curtmetratges dels darrers anys els podreu disfrutar al Festival de Cinema Pedra del Diable de Parets, del 10 al 12 de juliol. Carles, què t'agrada la promo que t'he fet del festival? Jo content, ja saps que aquesta música, jo amb aquesta música a qualsevol món. Escolta, el festival ja s'acosta, el Festival Pedra del Diable, Festival de Curs, Festival de Cinema de Parets. Qui no ho sàpiga, i és hora que ho sàpiga, que aquí a Parets es fa un festival de cinema des de fa ja... 4. Aquest és el 4. La quarta edició del Festival de Curs Pedra del Diable de Parets del Vallès. I que enguany se celebra els dies... perquè seran 3 dies. 3 dies, 10, 11 i 12 de juliol. Apunteu-vos doncs aquestes dates perquè qui els agrada el cinema hi hauran sorpreses i maques. Bueno, què podem dir del Festival Pedra del Diable d'aquest any? Mira, estem molt contents, sobretot perquè ja saps que nosaltres el que volem és el cine de Parets i portar el cine a Parets i sobretot exportar el cine de Parets i que se sàpiga el cine que es fa a Parets. Per això tenim una de les seccions que farem el divendres 10, que començarà a les 5 de la tarda, que estem molt contents. Perquè és un homenatge a les dones que fabriquen cine de Parets, les dones paretanes que fabriquen cine, que són gent de referència al cine. Que ara hi ha unes quantes. Ara sí, i fem ara referència, i a veure si cada any podem fer un homenatge a totes elles. Que són... Mira, molt contents perquè són persones que sempre han col·laborat amb nosaltres. Anna Moria Griega, una de les millors productores que tenim aquí a Parets i del cine. Ara ha guanyat uns quants premis amb la Dàlia, ha anat al Festival d'A i ha guanyat el premi del públic, ara s'ha anat a Corea, o sigui que ha guanyat el Gaudí. Tindrem... Què podrem veure d'ella? Hoy no ha dormido bien, que és un curt, És un curt, eh? És un curt també, de l'any passat, d'Enrique Perales, que és com tot el seu cine, entra dintre teu, et manega, parla sobre les nostres persones, com nosaltres sempre tenim aquest all al cos de que tinc que fer més coses, però a la vegada vull que la meva gent estigui bé, i a partir d'aquí tenim tota una sèrie de circumstàncies en les quals moltes vegades volem arribar a tot arreu i no podem. Això sempre passa. Escolta, doncs, aquest curt de l'Anna Moragria, també homenatge a la Núria Donjó, també molt jove. Sí, però dona jove, però que ja està, diguem, a dalt de tot. Ha guanyat un altre Gaudí. Les dues han vingut a Butaca 107, eh? Sí, els tenim. I les teníem aquí. El seu entrevistat. Sí, ens agrada molt. I tu també, a la següent també. Sí. O sigui que Núria Donjó és una de les millors guionistes que tenim ara mateix aquí, a Catalunya i a Espanya, i que... hi ha Marta, que ja ens va deixar amb el primer festival, vam tenir Arta, al primer festival també vam tenir Ni Olit ni Perdó de l'Anna Moragria, que és la que va guanyar el Gaudí, i Arta va guanyar també el Gaudí a millor curt, o sigui que podem dir que tenim... Però ara veurem la pel·lícula. Ara veurem la pel·lícula d'aquest any. La buena hija. La buena hija. Amb Júlia de Paz Solvas. Et va agradar la pel·lícula? A mi molt. Jo sóc molt fan de Núria i de Júlia. És com un tàndem. Elles dos som un tàndem. I ara amb el Villagran, que ara ha sortit amb 33 dies, saps? És un super... És com... És un superactor i hem tret tot el que podíem treure del problema que tenim amb La buena hija. La buena hija és una pel·lícula molt recomanable que, si no l'heu vist, és el moment de recuperar-la. Ha estat als cines fa 4 dies, entens? És una pel·lícula en la qual
veiem que per la separació dels seus pares, Carmela, que és una superclara Arancibia, que segurament guanyarà molts premis, molts premis. La seva mare es muden en una altra casa de la seva àvia, com sempre, la Petra Martínez, i mentre intenta adaptar-se a aquesta situació, ella vol continuar amb el seu pare, veient el seu pare. Però és aquesta relació tòxica. I n'hi ha algunes escenes que es poden dir que són escenes memorables del cine espanyol, saps? I és... La bona hija. La bona hija, amb Júlia Paz i Núria... Ja ho tens programat? Sí, tots en el mateix dia, sí. Quin dia? Seria, mira, començaríem a les 5, començaríem sobre... Quin dia? Dijous? Divendres 10, a partir de les 5 de la tarda. Començaríem... la pel·lícula el divendres 10. Fem les tres coses juntes. Seria una sessió doble com antigament. Tu te'n recordes quan anaven al cine i veien el curt? Això jo no ho havia vist. Doncs feien el curt i 2 pel·lis. Doncs això farem aquí. Farem el curt i 2 pel·lis. Quina serà l'altra pel·li? L'altra pel·li, espera't, Sirat. Ah! Perquè sabeu tots que Laia Casanovas... És de Parets? És de Parets, també, i ha sigut nominada als Oscars, als Goya. Que vindrà la Laia? Sí. Sí, en principi sí. Saps que tots després poden tenir coses perquè estan treballant a dalt de tot. Però, bueno, de moment tenim confirmades les tres dintre del que seria el seu homenatge. Sí, Laia Casanovas, Núria Donjó i Anna Moragrega. Imagina't quin cartel. Això divendres només. Això divendres, i per nosaltres és una alegria, perquè el que volem és que sàpiga tothom que són dones de Parets i que són molt importants. Tenim que donar valor a tot això. Tenim que donar molt de valor a que tenim tres grans professionals del cinema. Per això es diu Dones fabricant cine, perquè és, com deia amb el seu documental Mark Cousins, Women Make Films. És inspirat amb això. Val, a part d'això, què més podrem veure dijous i dissabte? Espera, perquè acaba divendres? No, comença el divendres. Comença divendres, Comença divendres amb una sessió infantil brutal. És que altres anys s'havia començat dijous. Sí, però ho fem així, ja al cap de setmana. Val. Tadeo Jones, company. Tindrem Tadeo Jones, el segon curt que vam fer de Tadeo Jones i el Sótano Maldito. Ara que s'estrenarà la nova de Tadeo Jones hem aconseguit això, però és que a banda de Tadeo Jones tindrem uns documentals infantils, Acuerdas, que és del Pedro Solís, un dels documentals dels curts que han guanyat més premis del 2013, i una selecció de curts que a mi em tenen enamorat, d'infantils, d'animació. April, de Corona Alonso i Carmen Metín, Rodeo, Raquel Benita i Gemma Grenyan. Veureu que és a la vegada... Fa com si agafa el manga, però també amb elàstics. De Piano, preciosa, una pel·lícula dels Estats Units. Farrat, Berenjena, El Principito Òscar, maquíssima. I tornarem a tenir La màgia de la infància del nostre Alex Rojo. Que també estarà. Home, ell està dintre del que... Ell és dintre de l'organització. Està dintre de l'organització i ens... És un mes, no puc dir que ens col·labora... No, ell és una altra persona més dintre del que és el col·lectiu Associació Butaca 107, que està a totes. Dintre de poc, això ho podreu veure a la web pedraeldiablefest.cat, on allà podreu informar-vos dels horaris. Si diguessis novetats d'aquest any respecte a altres, m'has dit que tindreu curs amateurs. Curs amateurs, perquè sempre ha sigut l'esperit del festival. No només projectar aquells curs que són ja molt coneguts, que tenen el seu barem, que han fet tot el recorregut de festival, sinó volem projectar les noves generacions, els nous curs, gent amateur, gent que et mereix el seu espai.
I per això fem una secció que es diu La Pedrera del Diable. Val. Per què? Perquè volem fer pedrera en tot això, volem fer la masia de parets del que serien els curs de directors de curs. I per això tenim 11 curs de tota Espanya, d'amateurs, amb una selecció de quasi 100 curs que ens van arribar, vam fer aquesta selecció. Déu-n'hi-do. És una gran selecció de tot arreu, Pontevedra, Guipúzcoa, Ourense, Tarragona, tenim el País Basc, tenim autèntiques joies que van estar també a Sitges, i podreu gaudir del que és les noves generacions que està venint, que Déu-n'hi-do. I dintre d'aquesta secció tenim una secció que es diu Olor a Vallès. Sempre hem fet l'olor a Parets, ara farem Olor a Vallès, amb el qual tindrem curs de gent d'aquí, de Parets. De la comarca. De la comarca, de Parets, del Vallès, de Santa Perpètua, perquè volem que estiguin també tots aquí dintre, m'entens? És com... Escolteu, veniu, que aquí és el lloc on posarem els vostres curs. I aquí podrem veure els vostres curs amb gran. Vale. Tindrem, està bé, sí, tindrem el Diego Escamilla, un noi de Santa Perpètua, en Álvaro Algaba, que fan uns curs impressionants. M'ho van passar una vegada, dic, què aquests? Tenim la Aitana Siles i el Joel Martí, Aitana de Parets, saps? Tenim el Rubén Parejo, amb Horacio, que és d'aquí, de Mollet. L'Associació d'Art de Baladic, que és de Barcelona, però té alguns actors que estan dintre d'aquest curs d'aquí, de Mollet. La gent de la Sínia, com sempre. Un altre curs de l'Àlex Rojo, Lucía Rubial, que és una de les persones... Perquè a nosaltres també ens agrada és fomentar el cinema, fent classes i treure aquest esperit. Lucía també va estar amb el nostre curs que vam fer aquí a Can Butxosa i ja té el seu curs. I estem molt contents. Això està molt bé. I també tenim una novetat, que és l'Ernest, el de Maria Gravé. Grever, sí, Ernesto Briceño. Ernesto Briceño, que posarem un curt perquè es vegi el que és la musicoteràpia, també. Ens agrada, segurament, no ho sé si ho farem el diumenge o... Segurament serà el diumenge. I estem molt contents, que es demostri també que tot això es fa a Parets. Quin horari fareu? Pel matí és de 10 a 12 i mitja aproximadament, i per la tarda començarem el que és la secció oficial. Fins a les... aproximadament... 1:15 acabarà aquesta primera matinal. Després... No, dic a la tarda. A la tarda, a les 10. El divendres també matinal i tarda. Sí, matinal serà l'infantil i per la tarda serà les pel·lis de La buena hija, Hoy no ha dormido bien i Sirat. Tot gratuït? Tot gratuït. Molt bé. Què voleu més? Nosaltres el que volem és que vingui la gent al cine. Mira, un dels dies, sobretot el diumenge, està molt dedicat al que és la gent gran. Dóna la casualitat que aquest any, no sé per què, no em diguis per què, molts dels protagonistes de les nostres pel·lis són gent gran. I en homenatge... Recordem que l'any passat va ser en Jaume Enfruns. Sí, Jaume Enfruns, però és que és un homenatge també amb ells perquè són la gent que venen al cinema, sembla que fer el cicle Gaudí. Són els primers que hi són. Hi ha més gent gran que jove, oi? Sí, i això m'agrada. A part, són més crítics. I quan surto em diuen aquesta m'ha agradat, aquesta no. Carles, has dit això i no anava bé. I és un homenatge amb ells, de passar una tarda amb ells, dedicada amb ells, perquè tenim pel·lis amb títols com Sexo a los 70, que és una pel·lícula que és un curt que ha estat nominat als Goya, divertidíssima, de la Vanessa de la Vanessa Romero, però és que també tenim a La vejez viruelas. La vejez viruelas és divertidíssima. El revisor, si te'n recordes, que també tracta sobre un tema de gent gran, que és què problema tens quan ve un revisor del gas a la teva casa, i sobretot si ets gent gran, és del Handro. Recordes el Mac Alejandro? És la seva pel·lícula impressionant. Tenim una altra pel·li com Quinto Primera,
del Menchen, del director de Trivial de l'any passat, que ens va agradar tant, que tothom, Caminando a través de la paret, una pel·lícula de Pablo Larguén, però que és feta als Estats Units, i també el que farem és agafar tot el tema inclusiu i parlar de coses com Sorda. Veurem que abans d'una pel·li va veure un curt. I és sorda. La Sorda, sí, que s'ha fet de la pel·lícula Sorda. Correcte. I deia també, d'Eva Libertat i Núria Muñoz, tenim Mentista Amada, que és el seu nou curt, i... Ja veig que hi havia un munt de projectes. Jo crec que el bo és quan s'acostin els dies recordar-los un a un, però a grosso modo un dia dedicat a 3 directores o 3 cineastes de Parets. Aquest any també molt al cinema amateur, i com veiem propostes molt i molt interessants, que a més són curts que si no els veus aquí difícilment no pots veure. Possiblement. No, són curts que... No es fan molts festivals. Sí que es fan, però no fan festivals, sí. Però per això els portem aquí, perquè jo estic segur que molta gent no va als festivals. En canvi, tenir un festival aquí a prop és un festival per tots nosaltres, per la gent de Parets i per la gent del Vallès, i no pretén ser més que això, de portar tot el cine, aquell que m'agradaria veure a mi si tenim una pandèmia. Home, i tant. I dir, no en tinc que anar fora. Teniu ja el jurat o encara no? Company. Sí? Tenim de jurat, tenim, com dir-te, no és que... estem molt contents amb el jurat, perquè a totes les seccions tenim gent molt important. Vale. Sí, perquè recordem que hi ha secció oficial, però hi ha altres seccions, al d'això. Però a la secció oficial tenim... una cosa, dintre el Premi Amateur, gràcies a Manel Vázquez, que és una de les persones que s'està ajudant ara, que ja està dintre l'associació també, tindrem un premi molt xulo. És un premi que és un curs d'estiu a l'Escola de Cinema de Barcelona, per la persona guanyadora o el curs guanyador. Molt xulo. Això és molt xulo, i per nosaltres és compensar a treballar amb l'Escola de Cinema de Barcelona, i és un pas més que volem donar perquè es vegi que un curs o una pel·li la pot fer qualsevol persona amb un mòbil amb la mà, com deia el nostre Mirat Coppola. I a partir d'aquí volar la imaginació i tenir unes eines les quals en cursets com aquest que dona l'Escola de Cinema de Barcelona, doncs veure com poden volar la seva imaginació. Tenim un dels professors d'aquesta escola, el Claudi Echevarri, i també tenim una directora que l'any passat va venir amb una pel·lícula que es deia Floki, Esther Casas, és una de les millors animadores que està treballant als Estats Units, va fer Floki, que el van portar al festival, molt maca, ella ens ha ajudat, i tenim com altre de les jurats, altre dels membres del jurat és Laia Casanovas. Molt bé. Per això estem molt contents. Està molt bé, a tope. Tindreu gent de nivell en aquesta jurat. I a la Pedrera del Viable, doncs, tindrem a un dels col·legues de festivals i també crític de cine, Jaime Garza, que és una persona que sap molt de cine, i tenim a l'Anna Moragriega també, m'entens? O sigui que... Déu-n'hi-do. Tenim un gran jurat, és d'aquestes vegades que dius. I després una a la Sònia, que és també un altre dels jurats, una altra de les persones membres de l'Associació de Butaques Sense Entes des de la primera temporada, saps? O sigui, són gent que entén molt de cine. Quarta edició del Festival Pedra al Diable de Parets de Curs, del 10 al 12 de juliol, en